Hi ha una part del ball que jo crec que té a veure amb aquesta part més extrovertida meva, que m'agrada especialment ballar funky, no? El funky és un tipus de música que m'atrapa, o sigui, em fa moure, o sigui, gairebé de forma involuntària. I aquí també doncs, jo he trobat una manera de poder-me expressar en un context més, més lúdic, i de comunicar-me fins i tot, a través doncs, del moviment. I fins i tot allò de posar-me davant del mirall, i estudiar-ho. El funky, m'encanta. I'm a funky man.